en alguna ocasió l'experiència de portar un turista fins a l'espai i allotjar-lo a l'estació internacional. Una empresa de Barcelona té en marxa un projecte des de fa 3 anys que va un pas més enllà. Han ideat l'estructura d'un hotel que es posaria en òrbita a 450 quilòmetres de la Terra. L'objectiu és rebre els primers turistes espacials d'aquí a 4 anys, el 2012. Saludem el director d'aquest projecte, anomenat Galactic Suite, Xavier Claramunt, benvingut. Bon dia. D'on va sortir aquesta idea? I amb quines garanties es compta per poder-lo portar a terme? Bé, jo crec que està bé explicar una mica de com neix tota aquesta aventura, no? Nosaltres, bàsicament, som una empresa d'arquitectura que tenim dues línies de treball molt clares, una que en diem agència i una altra que en diem lab. I a l'agència és la que treballem en els projectes amb client, podríem dir, i l'altra és aquells que fem tots aquells projectes que ens interessen o que ens fan goig de fer. Hem pogut tenir una estructura sostenible d'aquesta direcció i ho treballem d'aquesta manera. Llavors, fa 3 anys, donat que nosaltres bàsicament som hotelers com a professionals, em diu, sí, per què no treballem en el que en diem els espais límits i comencem a treballar en l'aire i en el fons del mar. I amb la mateixa metodologia que fem servir habitualment, doncs vam començar a treballar-hi. I aquí va néixer el que vam dir el primer hotel, l'equipament privat a l'espai. Diguéssim, d'aquesta recerca en aquests espais límits. Doncs clar, en arquitectura m'imagino que no es deuen ensenyar precisament aquestes coses, no? És a dir, com construir un hotel a l'espai, no? Precisament no, però bàsicament jo crec que va ser una estratègia molt clara de buscar què passa en aquests llocs punta, no? I el que vas aprenent al treballar les direccions també aporta coses a les altres, no? És a dir, la metodologia sí que te l'ensenyen, poder en aquests llocs la vas aprenent. Necessites d'alguna manera també l'assessorament d'un equip. Està clar. Un cop neix aquí això, muntem una companyia paral·lela que en diem Galactic Suite, perquè vam veure que podia ser un projecte interessant i, evidentment, dotem aquesta companyia dels professionals requerents per que es comenci a ser una certa viabilitat d'aquesta cosa. No? Comencem associant-nos amb un grup de Barcelona que es diu CETAE, que ens ajuda en tota la part tècnica, i amb un altre equip de management, i anem muntant tot el que seria el primer business plan per fer realitat aquesta espècie de somni. Aquest projecte està ja totalment desenvolupat, dèiem al començament que fa 3 anys que vau començar a treballar en aquesta qüestió, ara fa un any ja es presentava aquest projecte, ara en parlarem de com està tota la qüestió, sí. però clar, neix sense un client interessat, no? És a dir, d'alguna manera és un projecte que no té... Està clar, aquests projectes que neixen en aquesta, neixen normalment sense client. Doncs diguéssim, el que fas és desenvolupar fins allà on pots aquesta idea primera i buscar aquest client i aquest finançament que te'l fa real. Diguéssim, actualment, això ha passat aquests 2 anys i mig, d'aquesta primera idea embrionària, aquest desenvolupament, i ara realment hem trobat part del finançament i alguns dels possibles clients o passatgers que ja podran anar-hi. És a dir, ara ja hi ha client, ja hi ha, per tant, doncs, qui es fa càrrec d'aquest cost, d'alguna manera, com us ho heu muntat, això? És a dir, el tema per un costat, la companyia buscar un cert finançament per muntar tota l'estratègia, a part del únicament l'hotel, tota una estratègia paral·lela al voltant de la indústria espacial, i per un altre costat, el client final, que és aquest passatger que a través d'una central de reserves doncs hem anat tenint els primers. Quin cost estimat d'això? Això estem parlant d'una inversió del voltant dels 2.000 milions d'euros. 2.000 milions d'euros. Però que el projecte, a part de construir aquest primer equipament, construeix tota una sinergia al voltant del sector espacial. Des d'uns desenvolupaments d'unes llançadores a uns equipaments a terra, etcètera. Perquè una cosa és construir, per exemple, doncs un hotel al Carib, doncs que hi van avions habitualment i fins i tot doncs, amb alguna companyia privada d'autobús poden arribar fins a l'hotel, però en aquest cas l'autobús s'ha de construir. Bé, hi ha uns primers autobusos a punt, que són els Coet Soyut, però sí, hi ha tot un desenvolupament perquè realment el més complex d'aquest equipament és arribar-hi. En aquest moment, arribar a l'espai és el que seria el més complicat. No? Defineix-me una miqueta com serà aquest hotel. Un hotel, dèiem, situat a 450 quilòmetres de la Terra. Com s'articularà això?
Jo t'explico una mica el que la nostra possiblement aportació, la màxima aportació, a part de dir que farem aquest equipament privat de l'espai, és què hem pensat al voltant del que seria un hotel. No? La nostra aportació és bàsicament... Ara en veiem imatges, precisament. Val. Doncs la nostra aportació bàsicament és tenir una visió global del que seria el turisme aeroespacial. Jo crec que fins ara poder poca gent havia pensat en què passava amb si un passatger, amb un passatger que volia pujar. Nosaltres el que hem intentat és donar aquesta visió més generalista, no? Que bàsicament és agafar el turista de casa seva, entrenar-lo, perquè necessita un cert entrenament important, i hem buscat un lloc meravellós al Carib, etcètera, etcètera. Un cop entrenat, el pujarem a aquesta llançadora i així que el fem passar 4 dies en aquest equipament a l'espai, el tornem a portar i l'enviem cap a casa. Diguéssim, aquesta globalitat és la que nosaltres possiblement plantegem, no? I això ho fem amb, òbviament, amb tecnologia existent en el sector. Quina capacitat té aquest hotel? Nosaltres desenvoluparem un parell d'equipaments. El primer és per l'accés, és a través de coet Soyuz, en el que només hi caben aquestes persones, i en una segona etapa serà aproximadament per 6 persones, perquè aquest segon llançador reutilitzable tindrà aquesta capacitat. I una vegada passat aquest entrenament, que serà un entrenament pràcticament com si fossin astronautes, naturalment, sí, no? Què es trobarà el client en aquest hotel espacial? Bàsicament, estem acabant desenvolupant el que faran els 4 dies, perquè per molts diuen, hosti, tants dies, què farem, no? Jo crec que s'ha d'explicar una cosa prèvia, i és que l'equipament sempre està en òrbita, en una òrbita perpendicular a l'Equador, ¿vale? Absolutament voltant, a més volta molt de pressa, volta 25.000 km per hora, en el qual dones una volta al món en 90 minuts. Jo crec que això serà les coses més brutals que passaran, no? I en aquest moviment veuràs sortir el sol 15 cops al dia. Per tant, això ja serà una experiència brutal. Llavors, què farà la gent? A part d'això, hem d'entendre que l'equipament, la idea és quasi com un refugi de muntanya. Què vol dir? Que tu puges amb el teu llançador, amb el teu coet, et queda ensamblat en l'equipament, i durant aquests 4 dies el que t'ha portat està enganxat a tu. Vale? I tot el que necessites ho porto. Per tant, això vol dir que no hi ha tripulació fixa a dalt, sinó que la tripulació del que puges és el que després t'ajudarà a estar per allà dintre. No? Què fa la gent? La gent, jo crec que hi haurà dos grans coses. No? Hi ha una gran estratègia de reflexió, que hi haurà una revisió de tota aquesta visió que tens de la Terra, i després hi haurà tota una sèrie d'exercicis, a part de a físics, perquè s'ha reinventat un spa o tot un tinglado, també hi haurà tota una sèrie d'experiments que s'estem col·laborant amb algunes universitats perquè puguin desenvolupar-los conjuntament. Vol dir que hi haurà activitats al voltant de l'equipament. Estem parlant d'un espai amb gravetat zero, per tant, exactament. Hi ha coses que no es poden arribar a fer. Un spa, deia, sí. Banyar-se amb gravetat zero. Bueno, estem començant a idear un spa, bueno, és una gran bombolla amb petites bombolles d'aigua on podràs nedar i fer una certa experiència al voltant de trencar aigua, etcètera. Hi haurà tota una sèrie d'activitats que crec que seran interessants, no? Com realment mirar més enllà del que mirem actualment. Hi ha uns telescopis brutals que permetran també un cert anàlisi a l'entorn, revisió de vistes a la Terra, etc. Una mena de mapa d'allò del que veuran al davant, per exemple. Exacte. Sí, podríem fer, sí, hi haurà coses d'aquest tipus. De totes maneres, estaran acabant d'evolucionar. Això no passarà fins al 2012, per tant, encara tenim temps d'acabar-ho d'ajustar. No, i si no, sempre es podran portar el llibre, naturalment. El llibre sí que el podran aguantar. Exacte, això crec per que poder sí. Llegir i reflexionar també. 4 dies, deia, sí. D'entrada. Sí. I, en canvi, l'estada d'entrenament, etc., també es fa en un lloc idíl·lic i dura més, no? Sí, això està al voltant de... Estem acabant de calcular, està al voltant de les 8 a les 10 setmanes, i és bàsicament, bueno, jo crec que serà bastant bonic el contrast de... que és una de les coses que potenciàvem, no? Anar en un lloc paradisíac en el Carib, on realment estarem en contacte amb el sol, amb l'aigua, amb la gestió, podem anar-hi amb la teva família. Paral·lelament a aquest equipament hi ha un equipament d'entrenament, tant psicològic com físic, bàsicament, durant aquestes 8 o 10 setmanes, i a partir d'aquí doncs, t'arriarien cap a dalt i a veure què passa. Què costarà això? El tíquet està al voltant dels 3 milions d'euros, en aquesta primera etapa, i possiblement en el mig plaç pot ser una mica més econòmic. D'entrada, per tant, hem de comptar que els clients potencials, en fi, han de tenir una certa capacitat econòmica, no?
Està clar, això que és una pregunta clàssica que sempre tothom fa, però és com tot, és com quan els primers que van començar a traspassar l'Atlàntic era realment complex i car, o que venien en vaixell, jo crec que és un primer pas com per socialitzar d'alguna manera l'espai, que creiem que és una de les altres fites d'aquesta aventura, poder socialitzar, que sona ridícul dir-ho amb aquest preu, no? Però en el llarg pla segurament sí. Però clar, aquest tipus de turisme sí que permet una certa desestacionalització, és a dir, no cal anar a l'estiu, no cal anar a l'hivern, és igual l'època de l'any. Sí, sí, nosaltres suposo que quan l'equipament estigui en marxa podrà haver-hi una rotació constant de passatgers.